mía. No, no, no he viscut per res. La meva silueta gran i fràgil no, no passava desapercebuda. Flors i articles funeraris 2.800. Em vaig anar en un taüt ben bonic, vestida tota nova per estrenar. Cementiri i serveis comuns 1.000. Eres tonta bomba! És un luxe dels nostres dies. Que si està bé aquí, nois. Hem tingut el nostre temps, sí. No creu, reina? Tresor. Podíem demanar sempre, en Guillem. Oh, ell ho feia gustós. De totes maneres, no podíem. Juro que he acabat voluntàriament amb la frigidesa d'una bona llista de dones catòliques. Mai havia rigut tant com quan m'he mort. La Maria és morta, la Maria és morta, cinta d'eclepsa, mitges al garró. Capcinada davant de la xamanella. Però ara em despertaré i tan sols és un mal son. La mama! Ha posat la mama sobre la seva mare. I el Llorenç l'han posat a sobre de la mama. I és el Guillem. El Guillem a sobre del Llorenç. I a la filla del Guillem, quan va arribar, la van posar a sobre. Què espereu? Per prendre'm a mi que descanso esperant la resurrecció promesa segons Joan 5è 25. Jo he encoixinat, escatat, esmicolat, drossejat, esclafat, en fi! Jo he treballat com un burro tant i tant. I pensava exactament en el moment en què les ràfegues de les metralletes van escombrar aquesta carretera descoberta al capvespre. No va ser pas culpa meva que el teu úter no dilates prou. Vaig ser jo qui li va deixar l'escopeta, Drogur! I l'amor maternal malparida! Oh! I el respecte filial! He viscut massa i vull acabar. Què vols fer aquí abans del teu temps? La vida no em vol abandonar i la mort triga. Com a mínim, podríem canviar l'aigua. Hauríem pogut triar una altra foto. No fosseu aquesta mala cara, que només es mor un cop! No estem morts. Descansem. Petit matís.